Yo le daré a tu enemigo toda tu voluntad, como estoy aquí contigo, sin usar de deslealtad. Una posició corporal, saps? Allò aquell apretar el cul de torero que sembla que s'hagi d'escapar un pet. Pots dir qualsevol merda, qualsevol cosa irrellevant, que amb el vestuari i tota la vestimenta doncs agafa una trascendència. Ayer por la mañana a la panadería me acerqué. ¿Cuál sorpresa fue la mía? Pregúntate por qué. Estaba cerrada. Mas como estoy aquí contigo, que una baguette compré, pasé por la gasolinera y hasta un chicle me pillé. Un momento, don Fernando. ¿Qué pello tiene sed? Els objectes no hi són, però jo d'alguna manera us els faig veure, no? Hòstia, perdoneu, que m'havia deixat posar de l'espasa de la Rimafel. Dani, què en fotem de l'espasa aquesta? M'ho expliques ara, penjo. Va, adéu. No tardo, no. O no tardo o no corro, les dues coses no les puc fer. Però això que els tens més bé, les periosperes. Sembla que ja no et sangren. Ja no em sangren, no. Sí que a vegades m'apreto aquesta del turmell i se m'infla la galta, però estic més bé. Mira, és que vam llegir un llibre que es diu Niño cerca de una escalera, prepara la cajita de madera, que es veu que hi ha tanta canalla que, escolta, cauen escales avall. Estem una mica tontos amb la canalla, no? Que són d'aquesta gent que diuen dimarts tenim bàsquet. Qui té bàsquet? Tu? Tu tens bàsquet? Tu tens colesterol. Buenos días, Maruenda. A sus pies, señor Llarena. ¡Ah, qué español que soy, joder! Lo entiendo perfectamente, señor. Yo también soy muy español. ¿No es usted más español que yo? Bueno, señor, yo soy muy español. Yo voto al PP. Bueno, yo voto a Vox. Joder, pues yo voto al PP, a Vox y a Ciudadanos. Pero eso es trampa, señor. ¡Me suda la polla! ¡Qué español que soy, joder! Espanya és una puta dictadura, no es pot dir res, i que és una llàstima que hi hagi molts artistes que s'hagin d'exiliar i que altres estiguin tancats a la presó. Tengo a un grupo de sublevados que me van llenando las calles de lazos amarillos, otros locos con el garaje lleno de detergente, un imbécil que se me acerca cada noche a las mazmorras a gritar «Bona nit, bona nit, bona nit!». Ai, és tan català, m'agrada, perquè se la juga aquest, saps? Va fort, aquest ima. És com el Quim Masferrer. Oh, m'agrada el Quim Masferrer també, aquells programes que fa, escolta, és tan maco. M'agrada el Lluís Llach, és tan català, és tan nostre. Llàstima que sigui maricón, però és tan català. Oh, escolta. I que vivim a un estat on hi ha un rei que és intocable, i que per ser intocable, Déu-n'hi-do, que l'han remenat al mal parit. Vull dir que em sembla molt més intocable la filla.